Bueno, són les 7 de la vesprada i 38 minuts. Benvinguts a este cara a cara entre l'alcalde de Gandia, Arturo Torró, i la candidata socialista a l'alcaldia de Gandia i també regidora de l'Ajuntament, Diana Morant, que els ofereix a partir d'estos moments en directe Ràdio Gandia Ser i Tele7 Safor. En primer lloc, volem agrair tant al senyor Torró com a la senyora Morant que hagin acceptat la proposta del grup Ràdio Gandia per a poder oferir este debat a la ciutadania a través dels nostres mitjans. Van començar a retransmetre el primer cara a cara l'any 2003, aleshores entre la candidata socialista Pepa Frau i el candidat del Partit Popular Fernando Mut. Un debat que van proseguir l'any 2007 amb nous candidats, amb José Manuel Orengo i amb el senyor Torró. En 2011 es va tornar a repetir aquest debat amb els dos candidats, amb José Manuel Orengo i amb Arturo Torró. I avui ens proposem un cara a cara, però fora de la campanya electoral. I per què? Doncs veuran, fa justament una setmana l'alcalde llançava un repte a la candidata socialista. Eixe dia vam saber que un jutge havia admès a tràmit una denúncia interposada pel Partit Socialista per l'impagament als bancs per part del govern del Partit Popular a Gandia des de l'any 2012. Aleshores, el senyor Torró li preguntava a la senyora Morant què faria ella, com confeccionaria ella el pressupost del 2015 atenent al pagament als bancs per un costat i per l'altre pagar els serveis bàsics, atendre els serveis bàsics als ciutadans. I Diana Morant va acceptar el repte i este és el debat que avui ens ha portat aquí. Ràdio Gandia Ser i Tele7 Safor els oferiran altres debats al llarg de les pròximes setmanes. Parlarem de moltes coses, de cultura, d'educació, de medi ambient, d'economia, però avui ens interessa escoltar els dos interlocutors parlar sobre com confeccionarien el pressupost del 2015 atenent, com dient, aquesta complicada situació de les arques municipals de Gandia. Per cert, també els avancem que els dos candidats, el senyor Torró i la senyora Morant, han acceptat també un cara a cara ja dins de la campanya electoral el pròxim 11 de maig, que els oferirem pressupost també a través de Tele7 Safor i de Ràdio Gandia Ser. Dit tot això, és moment de començar este debat. Els preguem, això sí, per favor, el màxim respecte als dos interlocutors, per ells, per respecte a ells, i també per tots els que estem ací i per tots els oients i espectadors de Ràdio Gandia i de Tele7 Safor. La ciutadania es mereix un debat d'altura i estem convençuts que així serà. A partir d'aquest moment, doncs, quan són les 7:40 minuts, el senyor Torró i la senyora Morant disposen de 5 minuts cadascú per a fer la seva primera exposició. Anem a començar amb el senyor Torró. Molt bé. Sí? No? Sí? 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 Se sent? Pots parlar? Hola, sí, hola. Posa-li veu. Sí, ara sí, sí? Bueno, primer que res, moltes gràcies a tots per estar ací. A la senyora Morant, gràcies per haver vingut i encantat de que puguem així debatir avui en qualitat d'alcalde i portaveu del grup socialista a l'Ajuntament de Gandia. I per tant anem a debatir, pense, o per almenys jo vaig a debatir o a parlar del repte que li vaig llançar a la senyora Diana. Per a que tinguem clar, he fet una pissarra perquè és important que sapiguem què és la pregunta que li fem a la senyora Diana Morant. I quina és la pregunta? Bueno, nosaltres tenim el pressupost del 2014. Per què 2014? Perquè el 2014 és el pressupost que la senyora Diana Morant o el grup socialista ha tirat al juzgat, ens ha portat, ens ha denunciat al juzgat per no complir en els bancs. Entonces, per a que vostès vegin, en personal tenim 22.957.931
personal que, torna a dir, així en este no n'hi ha ningú que no siga funcionari de l'Ajuntament de Gandia. En este cas, el que li parla no ha fet de moment ningú de funcionaris. Esta partida és inamovible, perquè vostès saben que despedir a un funcionari és quasi més impossible que anar d'ací a Nova York nadant. Impossible en este país. I a més que, vull dir, els funcionaris de l'Ajuntament de Gandia es mereixen estar i treballar, perquè la veritat tenim un personal de qualitat. 22 milions. Els servicis bàsics, quan parla de servicis bàsics, parla de llum, aigua, telèfon, basura, jardins i la llum, telèfon dels col·legis, dels xiquets, la calefacció i la neteja. 25 milions. Estic segur que ningú s'atreviria a tocar-ho. També parlem de les sentències. Sentències són tot allò que hem fet mal, tot allò que, per el que siga, o bé una expropiació, o bé algo que fa mal i que el jutge condena a l'Ajuntament de Gandia. I ha condenat en el 2014 en 7 milions d'euros. També vull dir-li que ninguna d'aquestes condenes correspon al grup del Partit Popular que en aquest moment té el govern. Totes són del Partit Socialista, però, perdone, m'he despistat per el tema del micro. Tots els datos que estan ahí estan certificats per intervenció, vostè, senyora moderadora, per a que corrobore que tots els datos que dona estan certificats per intervenció. I després anem als bancs, i els bancs tenim 24 milions d'euros a l'any. 24 milions d'euros a l'any, del qual el que li parla, he llevat l'últim pla de proveedors i tot este número ve de l'època anterior, legislatura anterior, legislatura socialista. En este cas, en estos 24 milions d'euros que tenim que pagar als bancs a l'any, són els 24 venen de l'Ajuntament de Gandia i també d'IPG. IPG són 36 milions, 38, que tampoc ha fet el govern al que jo represente. Perquè al final algú pot dir, i què fem en els crèdits d'IPG? Els ha avalat l'Ajuntament de Gandia, com qual al final és el que el paga, que ho ha avalat algú, un familiar o alguna cosa, que al final el que té que pagar és el que avala. Són 24 milions, total puja 79 milions. I ara és molt important per atendre la pregunta. Li queda un minut, Si senyor els Torró. ingressos, no, si ja està, els ingressos són 56 milions en ingrés ordinari, allò que tots vostès paguen dels impostos que recauda l'Ajuntament són 56 milions d'euros, resulta que ens falten 23 milions d'euros. Estem parlant de gastos fijos, així no entren subvencions, no entra res. Això és tal que ens trobarem en el 2012, 2013, 2014. Entonces, si vostès agarren tot el que va fer el meu govern que represente, i jo com a alcalde, i assumir la responsabilitat, vaig dir, Mig minut. bancos fuera. Per què? Perquè tinc que pagar altres coses. I li vaig sentar en els bancs i els vaig dir, anem a pagar, en vez de 10 que ens van deixar, perquè antes el govern socialista pagava carència, anem a pagar en 30 o 40 per a baixar una quota de 6 o 7 milions d'euros. Senyor Torró, I s'acaba el seu temps. ahí és l'enigma que jo li dic a la senyora Diana Morant, que per favor, de estos gastos fijos, vostè què llevaria? Ixa la pregunta. Gràcies, senyor Torró. Senyora Morant. Senyora Morant. Bueno, molt bona vesprada a totes les persones que ens acompanyeu avui en esta sala i a tots aquells que estigueu seguint-nos per la televisió, per la ràdio, inclús per les xarxes socials. Avui estem ací perquè l'alcalde Torró em va desafiar a resoldre un problema que ell no sap resoldre, que és fer uns pressupostos legals per a l'Ajuntament de Gandia. I es reconeix incapaç de fer-ho, tot i tindre la majoria absoluta al consistori de l'Ajuntament de Gandia i tot i tindre eixe tres en ratlla del que ha presumit en moltes ocasions. Tenen la majoria absoluta a l'Ajuntament de Gandia, el PP també té la majoria absoluta a la Comunitat Valenciana i també la tenen majoria absoluta a la nació d'Espanya. Però en realitat qui ha provocat este debat no és el senyor Torró, és un jutge,
Perquè, com bé dia Marina, un juez admite la querella contra el alcalde de Gandía por no devolver 50 millones a los bancos desde 2012. Eixa notícia, que va sortir la setmana passada i que respon a que el senyor Torró no paga als bancs, és el que ens ha portat avui així al debat. Mire, senyor Torró, jo i els socialistes amb aquesta denúncia no busquem imputar-lo. El que busquem és parar-li els peus en la desfeta econòmica que està causant a la ciutat de Gandía. I si amb això li hem parat els peus en el pressupost del 2015, doncs benvinguda siga l'advertència. Vostè serà recordat, senyor Torró, com l'alcalde que ha portat a Gandía al crac econòmic. I això tampoc ho diguem nosaltres, ho diuen vostès. El PP de Gandía confiesa el crac econòmico. És vostè i el seu govern de majoria absoluta els que s'han confessat incapaços de redactar i aprovar uns pressupostos legals. I el crac l'han provocat vostès i avui vaig a demostrar-ho. Per aclarir la situació econòmica de l'Ajuntament de Gandía amb dades oficials, vaig a contestar a dues preguntes. La primera, com estàvem fa 4 anys i com estem en l'actualitat? I amb això vaig a treure una gràfica. Diu el Ministeri d'Economia, també governat per el Partit Popular, que en el 2011 la situació econòmica de deute estava en 114,347 milions d'euros i a 31 de desembre del 2013 el deute bancari és de 233 milions d'euros. En 2 anys, senyor Torró, ha provocat 119 milions d'euros de deute. I ara la segona pregunta que vaig a contestar és en què ens endeutàvem fins a fa 4 anys i en què s'endeuten vostès ara. Jo li ho dic, el deute socialista està en el carrer, concretament en patrimoni històric, per exemple, les escoles Pies, l'Alquerieta del Duc, la Casa de la Marquesa, la Biblioteca Municipal, el Teatre Serrano, el Palau d'Esborxa, la Col·legiata, el Beatet, en parcs i zones verdes, el Parc Sant Pere, Parc de l'Estació, el Joan Fuster, Ausiàs Marc, Parc del País Valencià, Parc Clos de la Mota, Parc García Lorca, en la recuperació de cascos antics i barris i litorals, com el centre històric, el passeig, el carrer Sant Francesc de Borja, Benipescar, Beniòpol, el Grau, el Raval, el grup Porta, Simancas, el nou passeig marítim, l'Avinguda del Grau, l'Avinguda de la Pau, Rosa dels Vents, la Llotja, els Tinglaos, places, la plaça Elíptica, el Prado, Sant Josep, la plaça dels Colomers, l'Escola Pia, la plaça de la Marina del Grau, la plaça de Benipescar, la de Beniòpol, la plaça de Loreto, projectes de medi ambient, la xarxa de depòsits pluvials, el paratge natural Parpalló Borrell, la recuperació de la Marxal. En transport públic, com l'estació intermodal de Renfe, el servei de transport urbà o les bicicletes públiques. En oferta educativa, com les universitats de València, el campus de la Universitat Politècnica, col·legis, escoletes municipals, en centres socials en tots els barris, en cultura, l'arxiu històric, l'organisme Alfons el Vell, en pàrquings, la República, els Serpis, la platja, el Prado, en esports, poliesportius, piscines, etc. etc. I sap on està el deute causat per vostè de 119 milions en 2 anys? Doncs tenim que anar a buscar-lo al seu Facebook, amb les fotos en la Pantoja, amb Julio Iglesias, les corregudes dels bous. El Mare Magnum, les boleres ruïnoses, el concessionari d'un amic, comprant discoteques, subvencions a televisions privades, en maceteros voladors, desfent el que ja estava fet, traslladant escultures i repintant bicicletes. Mire, senyor Torró, les famílies s'endeuten per adquirir patrimoni, per a comprar una casa, mentre que no s'endeuten ni per anar-se'n de Nochevieja ni per a fer una festa de Halloween. Vostè ha causat el crac econòmic a la ciutat de Gandía. Són les 7:52. Anem a continuar amb este debat en directe en Ràdio Gandia Ser i Teleseatxa Fort. Tenen els dos interlocutors 3 minuts ara. Jo diria sí. Sí. Ara va? Sí. Va? Ahora. Sí, ahora, vamos ya. Bueno, yo pediría a la gente que está aquí apoyando que no aplaudáis, por favor.
Me parece que no estamos en un debate para solucionar a la ciudad. El folclore lo dejamos aparte, que es otra cosa. Yo he venido como... Entonces... Por favor, silencio. Gracias. Entonces, vamos allá. Nosotros y yo, señora Diana Morán, yo entiendo que usted, yo sabía, todos me decían, que no va a venir a hablar del presupuesto ni solucionar. Pero yo ya lo sabía, o sea que venía. O sea que no se preocupen, que no nos va a solucionar nada, ¿vale? Pero así todo, nosotros seguimos intentando que nos solucione el problema. Ya les digo que tranquilos, que nos vamos a ir igual que hemos venido. Va a ser Baus, Pantoja, Julio Iglesias, chiringuitos, con todo. Mire, señora Diana Morán, le acabo de dejar aquí a la moderadora, le acabo de dejar un dato. ¿Me lo puede leer el dato? Señor Torrón, no es mi función 63 millones, 63 millones que nos dejaron los socialistas cuando se fueron. Anécdota, yo fui a una presentación y se presentó al alcalde de Sevilla como el que más deuda le habían dejado, 780.000 habitantes. Era un aficionado, le habían dejado 60, a nosotros 63. 63 millones que nos dejaron los socialistas en esto que fue. Pues mire, señora... Por favor. Señora Diana Morán, en todo esto, además, me he dejado que no entra cultura, educación, sanidad, deportes, comercio, servicios sociales, que por cierto, nosotros, que también lo tiene ahí, nos gastamos 1.100.000 frente a los 200 que se gastaban ustedes. Entonces, con esto quiero decirle, señora Diana Morán, por favor, vuelvo a hacerle la pregunta de estos gastos fijos. Luego haremos otros debates, porque a mí me sabe mal que no esté la señora Lorena Milvaques aquí, si hablamos de política general, porque tiene el mismo derecho. Usted se está aprovechando. Resuelva, señora Diana Morán. Resuelva, favor, señora silencio. Diana Morán. Resuelva el problema. Si no lo sabe, Medio minuto, señor Torrón. dígalo, porque yo estoy seguro que usted lo sabe, porque usted es una persona formada, una persona de ciencias, y usted sabe resolver el problema. Y yo le pido, señora Diana, con todo el cariño del mundo, porque a mí no me va a ver aquí ni que hable de usted, ni de Orengo, ni de nadie. Yo he venido a resolver el problema. Y entonces le digo, de estos gastos fijos, señora Diana Morán, de estos gastos fijos, ¿qué quitaría usted? Se acaba el tiempo. ¿Usted prefiere pagar a los bancos? Dígalo. Y dejamos Gracias. al Alzheimer, a toda la gente, a los deportistas de Gandía. Dígalo. Gracias, señor Dígalo. Torrón. Gracias. És el turno de la senyora Morán. 3 minutos. Bueno, li recorde, senyor Torró, que este debat l'ha convocat indirectament un jutge que l'investiga a vostè perquè és un gestor irresponsable que està incomplint la llei i perjudicant a Gandia i als gandians amb la seva irresponsabilitat. I el perjudici econòmic causat és de més de 22 milions d'euros. Vostè no paga els bancs, però tampoc paga les persones. Res més lluny de la realitat. Vostè no és Robin Hood, senyor Torró. Vostè no li furta els diners als rics per a repartir-ho entre els pobres. Tot al contrari, vostè està enriquint a uns quants, als amics, i està empobrint a la resta de la societat. Perquè vostè no paga les obligacions que té l'Ajuntament de Gandia amb els bancs, però tampoc paga als proveïdors, ni paga les ajudes que va prometre als autònoms, ni paga el xec empleo, ni paga les pimes de Gandia, ni paga els convenis. Els ha deixat en la més absoluta de les estacades, senyor Torró. I ho està dient també en els juzgats els proveïdors. Una altra notícia de fa 2 setmanes. Pequeñas empresas plantean ir al juzgado ante los impagos del Ayuntamiento de Gandía. Vostè no li paga a ningú, señor Torró. La protectora suspende la recogida de animales en la ciudad al no cobrar la deuda de más de 200.000 euros pendientes de pago. Vostè no vinga així de Robin Hood perquè vostè no protegeix a ningú més que als amics. El ministre Montoro li ha posat 2 vegades el comptador a 0. Li va donar 2 plans de pago a proveïdors. El primer a final del 2012 per un valor de 60 milions d'euros i el segon de 22 milions d'euros
quan ja tenia el comptador a zero, el vam tornar a posar a 22 milions d'euros a finals del 2013. En juny del 2014, que és l'últim informe de morositat que coneguem, perquè a partir d'ahir ja no ens ha mostrat ningú, ja parlàvem de 31 milions d'euros a proveïdors i 5 milions d'euros de factures extrapressupostàries. Nosaltres no és que siguem massa adivinos, però ja calculem que 20 milions d'euros en factures extrapressupostàries haurà causat vostè en l'any 2014. Un minut, senyora Morant. Des que va anunciar que vostè i jo debatiríem públicament així, sap el que ha passat? No sap la quantitat de persones que han vingut a buscar-me i m'han parat per el carrer per dir-me: digue-li al senyor Torró, quan s'assente amb ell, que pague a les empreses, que si no les famílies de Gandia ens ofeguem. Torró, pague lo que deu. Això és el que li diu Gandia i això és el que li dic jo així. Perquè si no està pagant a ningú, on s'està gastant els diners de la gent? Per a qui hem demanat els esforços en la pujada d'impostos de Gandia? Per a pagar què, senyor Torró? En què s'està gastant vostè els diners de Gandia? Gràcies. Són les 8 de la vesprada en punt. Continuem en directe en Ràdio Gandia Ser i en Telesat Safor. Els dos contertulis tenen 2 minuts cadascú ara. Sí, bueno, yo torno a repetir que este era el discurs. O sea, el problema se'n van anar vostès i no el va resoldre. O sea, ella va treure-ho tot i està bé. Podíem entrar en aquest debat, però aquest debat m'ho queda molt de temps i jo no vaig entrar perquè, la veritat, si ella ha reconegut, a ella li interessa que entrem en aquest debat, però ella ha acceptat el reto que no va solucionar, ja els ho dic jo, perquè vostès estiguen tranquils. I dos preguntes. Primera, o dos aclaracions. Quan diu que nosaltres tenim 20 milions, escolta, portem 3 anys governant, si n'hem fet 20, vostès ne feren 60 i tinguem diners i gastant l'aigua i gastant tot. O sigui que van vostès davant de bon camí. I després, informe de morositat, no me parle, per favor, que vostès en 4 anys no el tragueren. No para de reclamar-li-lo, a la senyora Lorena Vilaques i el senyor Facund. Li el van reclamar durant 4 anys i no el van donar mai. Nosaltres el publiquem. Però, independentment, senyora Diana, vostè a lo seu. I en aquests 2 minuts que me dona, pues mire, quan vostè parla que gastem en Pantoja i tal, vostès pagaren, fíjese, vostès pagaren, tot està certificat per al que vulgui, vostès pagaren per Bisbal 80.000 euros, quan Bisbal estaves començant a cantar, 80.000, avui el caché és de 70, ja me contarà vostè, totes aquestes coses me les contarà vostè, però no vaig entrar així, és que no puc entrar així. Jo vull així, senyora Diana, que jo entenc que este debat el farem i el tornarem a fer i vostè me dirà xiringuitos i que no paguem i jo li diré a vostè que no i vostè, jo li vaig a dir a vostè en campanya el que no s'imagina i vostè a mi el que no m'imagina jo. Però avui estem així per a que vostè resolgui el problema. Estem així per a que resolgui el problema. I ja li dic que este mateix problema el va tindre el Ministeri d'Hacienda, el Ministeri d'Hacienda, i al final el Ministeri d'Hacienda ahir va donar la solució, que és la que va donar este govern i que la va portar, que és aplaçar els bancs. Però ara vostè agarra una altra vegada, torna a llegir, comença el cató i seguisga. I no resol el problema. Gràcies, senyor Torró. Endavant, senyora Diana Morant. Lluís Gas. Senyora Morant. Tinga paciència, senyor Torró, que jo he vingut a resoldre-li el problema. Tinga paciència, però no dirà que no és curiós que tinga que vindre així la portaveu de l'oposició a resoldre-li el problema al que governa, no? A Ciutadans se'ls ha demanat un gran esforç i exigeixen exemplaritat dels governants. Què li passa a una família o a una empresa quan no paga els bancs? Vostès ho saben, veritat? Que els embarguen. Què li passa a un ciutadà si no paga els seus impostos? Què els passa? Que els embarguen, no? Això vostè ho sap de bona mà. De primera mà. I no estic parlant ni de Bankia ni de seus pufos, estic parlant-li de vostè, ciutadà Arturo Torró, que en data 8 d'octubre del 2012 el jutjat número 8 de Gandia li va embargar el seu sou d'alcalde per no pagar els seus impostos. Això és una vergonya.
És una vergonya ser representant públic, demanar esforços a la ciutadania i que li embarguen a vostè per no pagar els seus impostos. I per això, una setmana després, vostè va renunciar al seu sou, per no passar per la vergonya de tindre un sou d'alcalde embargat. Vostè està al corrent dels seus impostos, senyor Torró? Ja li ho dic jo que no. Ja li dic jo que no. Li dic que deu més de 24.900 euros en diferents ajuntaments. Un, el que vostè governa, i els altres, l'Alcúdia i Xàtiva. M'agradaria que ens centrarem, per favor, en el debat que és sobre com elaboraríem el pressupost del 2015. Estem acabant. Per favor, silenci. Silenci, per favor. És que d'ahir la pregunta que molts ens fem, no? I per què hem arribat al crac econòmic en la ciutat de Gandia? Com una persona incapacitada per a gestionar els seus propis béns pot gestionar el patrimoni de tota una ciutat? Gràcies, senyora Morant. Senyor Torró, té ara 3 minuts. Ni cas. Ni cas, que això hemos tenen acostumbrat. Marina. Eren 4, no? 3. 4 i 3, no? 4 i 2, 3? 3 em va dir Paco que al final van pactar 3, perquè vosaltres volíeu 4 i ells 2 i van quedar 3. Vale, senyora Diana, li vaig a posar més fàcilet. Vostè se llisga, tot el que diu és mentira, no presenta ni un certificat, però vostè llisga, que ho han preparat molt bé. Seguim. Anem a veure, això és una família. Anem a baixar un poquet de nivell. Anem a baixar. Jo crec que no hauria, però bueno, vostès tenen que entendre que tenim els gastos fijos d'una família que gasta en aliments, que gasta en sabates, que gasta en lo necessari, ¿vale? Llibres de xiquets, 500 euros. Però a més, en llum, aigua i calefacció, 150 euros. Tots aquests datos ho entén una família de 2 xiquets que estan en dia normal, ¿vale? I en impostos, IBI, basura i tal, 52 euros al mes, la repercussió. I paga una hipoteca de 600 euros, que són 1.300 euros, ¿vale? Bueno, anem a l'ingrés, que treballa un dels dos, cobra 1.100 euros líquids, el que tenen. Li falten 200 euros. Vostès sabrien el que farien? Jo sí. I l'ama de casa també. La senyora Diana Morant també, però s'ho calla, perquè sap que m'he de donar la raó. Dona igual. Aniríem a parlar en el senyor del banc i li diríem, en més de 10 o 15 anys que me queden, passa-me-ho a 30 i baixen la hipoteca a 300 euros i en canvi portaran 100 euros per això. Jo no vaig a entrar. O sea, la senyora Diana Morant en l'altre debate ja ens va ensenyar que en el fang que es maneja molt bé, però jo no puc baixar, perquè si baixa i baix me guanya segur. Entonces, l'únic que té que resoldre vostè, si aquell no ha pogut, contestem clarament. Senyora Diana Morant, candidata a la alcaldía de Gandia, con todo el cariño que le tengo, dígame. Por favor. Dígame. Por favor, silencio. Dígame. ¿Qué quitaría usted de esta familia? Si no lo ha entendido en el ayuntamiento, se lo bajo a la familia, pero luego otro ejemplo que bajamos más ya. Mig minut, senyor Torró. Más ya va a ser complicado, Más va a ser complicado. Gràcies. La família, senyor Torró, està pagant la hipoteca, no? Perquè si no li embarguen casa. No, és que vostè no està pagant la hipoteca. No entenc res. Bueno, Per favor, deixem parlar la senyora Morant. Per favor. el senyor Torró sempre en les seues bones formes masclistes i de pavo real. Jo? Silenci, per favor. Se posa en la posició de professor a l'alumne, me dona un repte, que tinc que resoldre un problema. Senyor Torró, vostè per agafar el paper de professor li falten dues coses. Primera, autoritat moral i segona, credibilitat. Vostè no té autoritat moral sobre una representant de l'oposició quan vostè ens ha amenaçat, ens ha perseguit des del primer moment per fer la nostra tasca i per dir-li a vostè el que estava fent mal. Vostè tampoc té autoritat moral perquè vostè ha llevat
totalment ha canviat el diàleg per la confrontació. Què ve avui demanant-me a mi solucions si no ens les ha demanat en tota la legislatura? També ens ha mancat d'informació, hem tingut que anar als juzgats, ha borrat ordinadors, han desaparegut ordinadors, vostè no té autoritat moral i credibilitat, que és el que li falta per a ser professor, tampoc el té, perquè els professors sempre van amb la veritat per davant, no amb falsejats ni amb mentires. Vostè, senyor Torró, no té credibilitat perquè s'ha presentat davant dels ciutadans de Gandia amb una declaració de patrimoni en la que, per exemple, no presentava que tenia 22 milions d'euros de crèdits en Bankia. Y tampoco está en la segunda declaración de patrimonio los pisos que tiene repartidos por todo el mundo. Señora Morant, anem a centrar-nos, per favor, en el debat. Silenci, silenci. Anem a centrar-nos en el debat, senyora Morant. Anem a parlar del pressupost del 2015, per favor. Silenci, per favor. Engany també és presentar-se com un personatge triomfador quan després acaba tenint que presentar-se en un concurs d'acreditors, en un concurs, sí, jo sé llegir, en un concurs d'acreditors quan vostè ha tingut facilitats bancàries que ningú empresari d'esta ciutat podria somiar mai. I falsedat també, i engany també és tindre un clar conflicte d'interessos que cada vegada que vostè s'assenta a negociar amb els bancs no sabem si està negociant per el seu propi interès o per els interessos de la ciutat de Gandia. Anem a centrar-nos en el debat, per favor. El debat és este, Marina. El debat es este. Señora moderadora, si hemos venido a hablar de mi vida, yo le cuento más cosas porque no sabe la mitad. Le cuento más cosas. Señora Diana, píllase al guión. Per favor. Pero Senyora Morant, vaig acabant. Li queden con todo el cariño del mundo se lo digo. Estoy encantado de que me haga protagonista. Per favor, un segon. Pero no creo que sea. Senyora Morant, acabe. Pero Acabe. lea. Lea, por favor, lea. Acabe ja, per favor. Lea y no se pierda que se pone a insultar. Lea. 10 segons per acabar, per favor. Estic aclarint a la ciutadania de Gandia qui està d'alcalde d'esta ciutat. Senyora Morant, s'acaba el seu temps. Senyor Torró, els recorde que estem en directe en Ràdio Gandia Ser, en Telesat Safor. Si vostès xillen, no ho sent ningú, no ho senten els espectadors ni els oients. Són les 8:10. N'hi ha una rèplica ara de 2 minuts per a cadascú i anirem ja a les conclusions. Gràcies. Me sabe mal, pero tinc que tornar-li a explicar la família. Una altra vegada. Ara vos vaig a dir lo que farien si la señora Diana Morant fuera el chuche. A esta familia li llevaria a la casa. Això faria la senyora Diana Morant. Això faria. Perquè si no, els xiquets no podrien anar a portar sabates com correspon. Perquè l'aigua, la llum i la calefacció... Silenci. Perdone. Silenci, per favor, i respecte als dos. Y els impostos. Entonces, señora Diana Morant, mire, tot este problema que vostè, jo veig que porta ben llegit i que ho llig, i que té turnos i ha aprofitat això per a no tindre la valentia de lo que vostè no fa en el plenari de l'Ajuntament, que encara no ha parlat com a portaveu per ser alcaldessa. Encara no ha parlat. I està fent-ho així. Lo que vostè no s'atrevís a dir-me en el plenari de l'Ajuntament, me ho diu així. Però jo ja sabia que venia. La que no sabia a què venia, en tot el carinyo l'ho dic. Vostè venia a resoldre este problema. Silenci. I li vaig a dir, este problema li vaig plantejar jo al ministre Montoro fa 3 anys. Mig minut, senyor. I per sort, el ministre Montoro ahir va dir: plan especial para Gandía. Los socialistas os arruinaron y no hay otra fórmula para la ciudadanía que dar los créditos bancarios. Punto. Per favor, silenci. Per favor, silenci. Anem a demanar-li a seguretat que la retire de la sala, per favor. Per favor, es demana silenci. Anem amb els 2 minuts de la senyora Diana Morant. Silenci, per favor.
Per favor, silenci. Gràcies. Senyora Moran, quan vulgui. Bé, anem a la resolució del problema. Silenci, per favor. Vaig apuntant, senyor Torró. Les dades d'entrada les han falsejades, com demostraré, i per tant, de 56 milions, que en el problema plantejava 55, ara ja són 56, cada dia és una cosa, li té que sumar els 5 milions de recaptació executiva que vostè volia a mi amagar-me. Per tant, són 60 milions d'ingressos i no 56. Vaig apuntant que ja m'he guanyat 5 milions d'ingressos. A més, si vostè recaptara per Elogir, com fèiem antes, i no per la Diputació de València, que ara se recapta 4 punts percentuals menys que amb Elogir, tindríem encara 1 milió d'euros més. Anem amb la despesa. Capítol 1, el de personal. Vostè diu que són 22 milions inamovibles. Jo tinc així els TCs de la quantitat d'enxufats de més d'un centenar que té vostè en l'Ajuntament de Gandia. Mire, així estan els extreballadors de Masvision, els que portaven la camiseta blava de la Marea Azul. Tots ells estan així. Sumen 4 milions i mig d'euros. Anem a llevar-li'n sols 2. Ja m'he guanyat 2 milions d'euros més. Del capítol 2, serveis bàsics. Anem a recuperar el milió d'euros que vostè li paga a Diputació de València perquè ja no vol recaptar en Elogir, tot i que són els treballadors de Gandia els que continuen fent la feina perquè sols n'hi ha un funcionari de la Diputació de València en Gandia. I finalment, la seva gran mentida, la quota d'amortització dels crèdits i els interessos. Vostè posa ahí 24 milions, en el problema media que eren 26 i en realitat són 14 milions d'euros. És que vostè tampoc sap sumar. I quan vostè me fijava el problema media que acreditava aquests números, vostè no pot acreditar aquests números, els acredita l'interventor municipal i en aquestes dades, les oficials, m'he basat jo. Gràcies, senyora Moran. Senyor Torró, un segonet. Són les 8:15 de la vesprada. Ens queden els últims 3 minuts per a cada interlocutor per a les conclusions d'aquest debat. Gràcies. Mire, senyora Diana Moran, si això cote els ha fet algú que és funcionari, no me ho diga, per favor, que demà el despedisc. No m'ho diga. Vostè no s'ha enterat? És que no s'ha enterat. Jo li he portat certificat per intervenció. Vostè no porta ni un certificat. Ni uno. Pórtelo. Pórtelo, ensenya el cuño de la certificació. No, vaig a passar-li-los després a la premsa. Mire, primer error que té vostè. Vostè quan parla d'enxufats, és que és precís que ho entenguem, perquè si no sabem, això avui és una broma, la que està gastant esta dona, una broma. Els 22.957 són funcionaris, no entren els enxufats estan en IPG, això l'Ajuntament de Gandia. Vostè tenia que haver-ho repassat. Primera, no riga tant, senyora Diana, no riga tant. Per favor, silenci. Després, quan vostè parla de bancs, el silenci, per favor. Té la quota certificat que la té ahí, que si la senyora moderadora després vol llegir-li-la, li la llegirà. 24 milions, perquè ella diu els crèdits que van fer en IPG, que s'arrearen 41 milions de l'ala, i ells diuen no mos hem alabalat nosaltres. Senyora Diana Moran, jo me jugue en vostè lo que vostè vulgui, sí, lo que vostè no té. Lo que no tinc, però no clava en mi. Que mania de clavar-se en mi. Mire, si vostè estigués enganxat per Bankia, li done la meva paraula d'honor que jo l'ajudaria. Y vostè a mi no me que venga reable. Entonces, dir-li, senyora Diana Moran, ese dato que el té ahí después certificat i cunyat per l'interventor, 24 milions. Els datos que li té ahí, si algú dels datos és fals i assista a la premsa, demà que me coloreixen la cara. I si no vostè, que la colguen en un quadro cara avall. I jo cara amunt, o jo cara avall i vostè cara amunt. Estos son los datos. Y usted, señora Diana Moran, lo que no sabe tampoco, que vostès en personal
tenien, i està ahí certificat, 26 milions, 3 milions més, 12 milions més a l'any. I jo el que li dic així davant de la premsa, que així té vostè algun amic que intentarà aclarir-ho, ahí estan els certificats. Entonces, per tant, señora Diana Morán, con todo el cariño del mundo, ¿usted sabe cuál es la fórmula? Pues ella dice, si no pagan los bancos, no mos han embargat. Però sap per què no mos han embargat? Vol que li ho diga? Acabe, senyor Torró. Perquè vostè té al senyor Orengo i a la senyora García imputades per haver firmat mal els bancs. I en este govern, perdó, ja acabe, i en este govern del Partit Popular serem més alts, més guapos o més lletjos, però som honrats i no tenim ningú imputat. Per favor, silenci. Anem a escoltar silenci, per favor. Anem a escoltar a la senyora Morant en les seues conclusions i després donarem 2 minuts més al senyor alcalde, que és qui tanca el debat. Gràcies, senyora Morant. Així a vostè el senyor Montoro no li ha tancat la paraeta perquè és del Partit Popular. Ja està, perquè vostè està intervingut, l'Ajuntament de Gandia està intervingut, però cada vegada que ha vingut de Madrid mos ha contat sempre les bones notícies i no la lletra menuda. Si vol idees, sols tenia que mirar a altres poblacions i ciutats del voltant, perquè tots estan en la mateixa situació que vostè. I tots han baixat el deute. Per exemple, Benidorm, 50 milions d'euros de deute en una legislatura. Però no fa falta que mire una alcaldia socialista. Mire València o Alacant, que són els seus amics, i li ho contaran. Però vostè no paga perquè no li ha donat la gana, senyor Torró, perquè vostè és un mal pagador. I ho ha traslladat a l'Ajuntament de Gandia. Mire, jo soc enginyera de telecomunicacions, jo no soc economista, i jo no sé de tot, però m'assessore i me rodeja de la gent que sí que sap. I vostè se podrà fer molta burla, però jo crec que ara dubtar de les persones que m'han assessorat, per exemple, que són els economistes del PSPB, o per exemple el cap d'Economia del seu Ajuntament, o per exemple un catedràtic d'Economia que treballa en el Consell Econòmic i Social de la Comunitat Valenciana, Manolo López Estornell. Jo crec que són persones de suficient talla per a que vostè crega que hi ha solucions. Perquè vostè avui ve així plantejant que Gandia no té solució. I jo no vaig a consentir-li que vostè diga que Gandia no té solució. Perquè vostè i el seu fracàs no el té que traslladar a un fracàs col·lectiu de la ciutat de Gandia. Perquè el fracàs d'Arturo Torró no és el fracàs de la ciutat de Gandia. I jo no vull que mos robe a nosaltres ni l'esperança en un futur millor ni en un futur d'oportunitats en la ciutat de Gandia. Vostè me proposava un problema que n'hi havia que resoldre. I clar que Gandia té solució. La solució, a més, té una data fija, el 24 de maig. Per favor, silenci, silenci. Li queda un minut a la senyora Morant, silenci. La solució té fetxa, el 24 de maig. Són les urnes perquè el problema que té Gandia té nom i cognoms i es diu Arturo Torró. Gràcies. Acabem. Últim torn per al senyor Torró. Bueno, señora Diana Morán, perdón, señora Diana Morán, me voy de aquí hoy satisfecho. Primero por dos cosas. Una, porque no tienen más enemigo que Arturo Torró. No tienen más enemigo. Quieren como sea aniquilarlo del mapa y no lo van a hacer. Y no lo van a hacer. Y segundo, y más importante, nos vamos sin resolver el problema. Señora Diana Morán. Y ahora ya para acabar, por muchos asesores que tenga usted, si los datos que le da, lo que ha dado aquí, apaga y vámonos, porque no van a resolver más. Y ya para acabar, si usted le queda un poquito de decencia política, mañana váyase a los juzgados y retire la querella que ha puesto contra el Partido Popular, porque usted
no ha resuelto el problema, lo ha resuelto el señor Montoro. Y el señor Montoro ha resuelto el problema con los datos, con la imaginación y la gestión de este alcalde y el gobierno que presido. Gracias. Gràcies, senyor Torró. Per favor, només un minutet. Són les 8:23 en directe en Ràdio Gandia Ser i Telesat Safor. Els agraïm als dos la seva participació, senyor Torró, senyora Morant, a Foment per acollir-nos a casa i per posar-nos totes les facilitats per a poder retransmetre este programa en directe, per suposat a l'equip tècnic i humà de Telesat Safor i Ràdio Gandia Ser, i a tots vostès aquí presents i també als nostres oients i espectadors, gràcies per la seva confiança. Molt bona nit.